No tenim temps. De pressa, afanya't. No has vist quina hora és? El llibre del temps, escrit i il·lustrat pel Guillaume Duprat, que ha treballat en aquest llibre durant molts anys. També l'Olivier Charbonnel, com a enginyer de paper, han creat un pop-up, una aventura, al voltant del temps. D'un batec del cor, pum-pum, pum-pum, d'una vida i de moltes vides, l'efímera, per exemple, viu hores. I un corall. Un corall pot viure 2.000 anys. I les generacions. Els pares, els avis, els fills, els besavis. La història. Fa molt i molt i molt i molt de temps. La Terra. El nostre primer rellotge. Dia, nit. Mesurar el temps. Com vam aconseguir que tots els rellotges marquessin la mateixa hora? I els calendaris? La lluna i el sol sempre ens han marcat. Les emocions. Quan estem enfadats, el temps passa més a poc a poc. I quan estem contents, el temps passa molt ràpid. I els viatges en el temps? Vosaltres sabeu que si dos bessons n'hi ha un que viatja a l'espai i l'altre es queda a la Terra, quan el que viatja a l'espai torna, és més jove que el que s'ha quedat a la Terra? I els somnis? El temps dels somnis. Quan somiem, quant temps passa? Sembla impossible d'atrapar, per tant, no anem massa de pressa, prenem-nos el nostre temps i endavant. A les biblioteques trobaràs llibres que t'ajudaran a seguir el ritme del món i a observar les meravelles que passen per davant dels nostres ulls.